Bon dia, bona gent. Avui parlarem del joc Pacto, un joc molt interessant que cap en un espai tan reduït, tan xicotet com aquest. Va sorgir perquè la inquietud que teníem nosaltres de crear algo. O sea, nosaltres lo que nos agrada es crear algo de no n'hi ha res, o sigui, crear-ho nosaltres. Entonces, pues, al final vam decidir per un joc, perquè ja havíem jugat a molts i el que volíem era tindre un propi, que s'adaptara al nostre estil, no? de veure la vida, de pensament. Hi ha persones que verdaderament han valorat que el joc siga de la terra, no? Ho han valorat. Però obrir-se pas en este món és molt difícil, l'objectiu nostre era tindre el joc. Entonces nosaltres, com no vivim pensant en vendre jocs i en que agrada a la gent, nosaltres hem fet una creació que considerem que està molt ben feta i entonces el que vulgui disfrutar que la disfruta. Entonces tampoc s'han preocupat molt d'anar escampant, difundint o pegant la vara a la gent. Pues Pacto, la principal missió que tenia era baix el nostre punt de vista, això que quede clar és que fora perfecte, el juego perfecto. Què vol dir? Pues quan comença la partida s'inicia en menys de 10 segons, quan s'acaba el joc s'arreplena enseguida. Després té una mecànica molt senzilla, és fàcil de transportar perquè jo crec que és el joc més diminut que existia. Per presentar el joc vam fer una obra de teatre amb els personatges de Pacto. Quan fem alguna cosa sempre ens acompanya una obra de teatre. Per què? Perquè volem donar-li aquest ambient a tot el projecte. Entonces, sí, la novela, per exemple, explica perfectament tot el contingut de la caixa, que és un reto en el que poden guanyar una recompensa i també poden perdre alguna cosa també. O sea, si tu no t'arriesgues, no pots jugar a Viti. Entonces, a Viti té darrere també una mecànica molt estranya i molt xula i tot aquell que vulgui enfrontar-se a Viti està invitat a intentar-ho. O sea, el Viti s'ha dissenyat perquè t'enfrentes a ell. O sea, la gent es pensa que juga contra mi, no jugues contra el joc, és autosuficient. El joc jugues contra un tros de cartó i aquest cartó normalment el guanya. Pots aportar-te una quantitat en diners directament, si li guanyes, però a canvi, per poder jugar i enfrontar-te a ell, tindràs que apostar la teua alma. Entonces, si tu eres capaç de fer això, pots jugar a Viti.